Bé, em dic Francisco Javier Jorda Sancho, visc a Tavernes i vaig estudiar telecomunicacions a Gandia i actualment estic treballant a València com a informàtic programador. També en el meu temps lliure, entre cometes, soc president de l'associació Valldigna Accessible des del 2006. Valldigna Accessible és una associació nascuda d'un moviment social que va comptar amb el respaldo de 7.000 persones i vora 22 associacions, tant comarcals com a nivell estatal. L'associació té com a objectius contribuir i cooperar amb qualsevol tipus d'associació que tinga fins comuns, com per exemple l'Institut de Biomecànica de València, que acaben de firmar un acord. També estem en contacte amb el Foro de Vida Independent, que és un foro molt actiu a nivell d'internet, i també estem potenciant sobretot l'esport. La nostra associació té cota 00, és a dir, qualsevol persona que vulgui associar-se ho pot fer a través de la nostra web, valldignaccessible.com. Els beneficis que trau aquesta persona són informació, assessorament, en la mesura del possible. Nosaltres, les persones amb diversitat funcional, sempre ens anomenen minusvàlids o discapacitats, la qual cosa significa que és pejorativa i que valem menys que algú o que som menys capaços que alguna altra persona. Això no és veritat. Aleshores, per a agafar un terme que pugui incloure a totes les persones que tinguen algun tipus de minusvalia, entre cometes, s'agafa aquest terme de diversitat funcional. Socialment, psicològicament, evidentment s'han de trencar barreres avui dia, per almenys en les persones que tenen certa edat i encara no tenen, un tracte directe amb persones amb diversitat funcional, perquè si fem una ullada fa uns anys enrere, les persones amb diversitat funcional normalment es quedaven a casa, bé perquè els pares tenien vergonya directament de tindre fills amb aquesta diversitat o perquè directament no podien sortir. Aleshores, aquesta mena de barreres, de moment sí que les hem de trencar. També és important la formació, ja no sols de les persones amb diversitat funcional, sinó tant dels polítics i sobretot, com comentava abans, dels tècnics que formen part de la corporació municipal. Les jornades de mobilitat sostenible estan organitzades per l'Ajuntament, les monitoritza una empresa externa que té que fer una auditoria, pot acudir qualsevol persona del poble, evidentment l'Ajuntament ha convidat a totes les associacions que vulguin i consideren anar, evidentment Valldigna Accessible està compartint aquests debats i realment el que es fa és un brainstorming, una tormenta d'idees. Després d'experiència... Jo ara vos proposo que vegem a veure si en un exemple pràctic aquests temes, aquests conceptes teòrics de què parlem són aplicables, són interessants i ens ajuden a entendre una ciutat més accessible o una ciutat més per a tothom. He estat en contacte amb gent que està estudiant arquitectura i aquesta mena de carreres que són molt importants per a eliminar les barreres arquitectòniques. A l'hora de construir no hem de trencar barreres, sinó construir sense barreres.